Jonathan Martínez és oficialment el primer secretari del PSC al Vallès Oriental. Un 97,4% dels participants així ho van decidir al 9è Congrés de la Federació. De fet, va ser l'única candidatura que es va presentar. En total, van votar 142 dels 147 participants cridats a les urnes. Martínez s'ha envoltat d'un equip amb 22 persones, 3 més que en l'anterior etapa amb Salvador Illa. Tot i així, la comissió executiva té un perfil continuista i 5 cares noves: Alba Barnusell, Carme Palacios, Patricia del Pozo, Francesc Juzgado i Juan Antonio Corchado. Hem fet una reestructuració interna, definint molt bé les àrees d'organització, de coordinació institucional, perquè hem de coordinar molt bé les polítiques locals amb les polítiques parlamentàries, amb una àrea de planificació política, que és la que ha de generar el discurs i les posicions polítiques del partit, i una àrea d'acció i d'activisme polític perquè volem recuperar el partit com una eina activa i activista per la societat. La nova comissió farà una feina transversal entre totes aquestes àrees. Visiblement emocionat, Martínez va agrair l'ampli suport i entre la 70ena de convidats hi havia la diputada al Congrés dels Diputats Meritxell Batet. Batet li va posar deures. Crec que aquesta renovació de la Federació del Vallès Oriental, així com de les altres federacions, farà que el PSC arribi efectivament al 2019 en condicions per tornar a ser la força municipalista que hem conegut fins ara. Martínez ha agafat el relleu de Salvador Illa, que va ser escollit al Congrés de l'abril, però el nomenament com a secretari d'organització del PSC l'ha obligat a renunciar-hi. El Congrés també va servir per analitzar les polítiques endegades i per debatre nous projectes a dur a terme en els pròxims anys.